Escola de Bruixes. Per fi, se n'ha adonat. En Takeo, l'escola i una trobada secreta. Hola, Miki. T'explicaré una cosa molt misteriosa que em va passar. L'altre... Ai, ara no sé què li volia escriure. Ara no sé... Què era? Ei, bon dia, vella dorment. Vols prendre un cafè? És dels de sobre, per això. Saki, què et passa? A mi, res de res. Oh, vaja, ja he acabat d'escriure la carta? Em sento molt estranya quan no aconsegueixo recordar una cosa que he somiat. Segurament et sents trista, perquè abans que te n'oblidessis era una cosa teva i és com si l'haguessis perdut. Em sembla que avui estic molt poètica. Per cert, què fas, germaneta? Què? Que no tens classe avui. Ah, sí! 1, 2, 3, amunt! 1, 2, 3, amunt! 1, 2, 3, amunt! 1, 2, 3, amunt! Fer una figureta de paper per art de màgia reforça la concentració i també aguditza el control mental. Perdó, ho sento. Ja estic. Jo em penso que també. Què és això? Doncs això es titula l'ambient d'una tarda avorrida o una cosa així. O sigui, un pal com una casa. Sae! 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 No pateixis, Sae! Jo sóc al teu costat. No sé si està bé agafar-te així, però si a tu no et fa res, som massa joves. Això és el que he fet jo? Coses. Que bonic. El gastaràs de tant mirar-lo. És que quasi no m'ho puc creure. Potser estàs somiant. Potser sí. Per què no et pessigues? Així ho comprovaràs. Vols que et pessigui jo? No. Si això és un somni, prefereixo no despertar-me. Que tens esperit de somnàmbula o què? Ai, nanaca, per què no calles? On sóc? Què et passa? Sembla que estiguis somiant de veritat. Perdona.
On sóc ara? Et trobes més bé? Sí. He dit als altres que no podràs anar al club. No, jo em trobo millor, no ha sigut res. Que no ha sigut res? Que no has sentit quin soroll que ha fet? La pilota t'ha tocat al cap amb molta força. Bum! Una pilota de voleibol, oi? Ara mateix et porto la roba. Sí, ja t'he dit que estic bé. Sobretot no et moguis. Nanaka? T'he vingut a buscar. Però és que la Nanaka m'ha dit que... Puja a l'escombra. Però és que... Tranquil·la. On sóc? Et trobes més bé? Sí. Ha sigut un bon cop de pilota al cap, amb molta força. Bum! Un cop de pilota? Estàs segura que et trobes bé? Sí, però he tingut un somni molt estrany. Ah, què has somiat? Doncs que... Em sembla que he somiat que volava. No, més aviat que estava a punt de volar i... Sa, ets una pervertida. Per què? Perquè somiar que voles significa que tens relacions. Ah, sí? És el que diuen. I què? De què? Que si t'ha agradat fer-ho. Doncs bé... No, més que agradar-me, m'he sentit molt contenta. Ho veus? No vull dir el que et penses. Vaig a buscar-te les coses. No, espera't! Què vols? Escolta, segur que tornaràs, oi? Però què dius? Que et vull acompanyar. És estrany. Em fa pal haver-hi d'anar, però si no hi vaig, noto com si em faltés alguna cosa. De què parles? Del club. D'això. De què, si no? De res, de res. Que m'amagues alguna cosa? No, i ara, res. Sí. Això és per tu. Què? Quina bona olor. Si t'ho poses al costat del coixí, segur que t'ajudarà a dormir. Moltes gràcies, Nanaka. Has de dormir bé per somiar que voles. Jo t'he dit que no era això. Era broma. Sí, ja. Izaki, Yabameshina, toca cenar. Que maco. De què rius, Sae? Ei, qui t'ho ha regalat, això? La Nanaka. Em pensava que era d'un noi. Escolta, Saki. Què? Els somnis poden continuar d'un dia a l'altre? No ho sé. Passa. Què vols? Puc dormir aquí amb tu? I tant que sí. Però què tens? No puc dormir.
Fas molt bona olor, Sae. Que t'ha passat alguna cosa, germaneta? No. Bé, és que tinc un somni que... Diuen que s'assumia per voluntat d'algú altre que vol que somies en ell. Si somies en algú és perquè aquella persona vol entrar al teu somni. Vols dir que és aquella persona que tu vols? Saki? Saki? Vine, et vull ensenyar una cosa. D'acord. Takeo, no podem fer servir la màgia per interessos personals. No pateixis. Això és un somni. Ho estem somiant? Ara ets lliure i pots viatjar fins on vulguis, on sigui. Ho pots fer dins del teu somni. A dins del somni? L'escola? Sí. Som-hi, va, fes-ho. Què hem de fer? Prova de fer-ho sola. Jo? Però no puc. Sí, I què puc fer? fes el que vulguis. Si somies en algú és perquè aquella persona vol entrar al teu somni. Perdona. Agafa't. Sí.
als somnis també surt el sol de vegades. Però no em vull despertar. Sae, escolta. Sí. Sae, és que... Sí? Sae, és que... Sí. Vull... Sí. Vull... Gràcies, Nanaka, pel teu regal. Ara? Però si ahir em vas dir que... Està bé, ja vinc. Què? On sóc? No et tombis, Takeo. Perquè tu ets el meu amic Takeo. Oi que sí? Què et passa? No entenc res del que em passa. Per què ho dius? Estic desconcertada. No sé què em passa. No entenc res. Em sento estranya i tinc por. Molta por. Sóc al teu costat. I tu ets al meu costat. No tinguis por de res. Per què no ho comproves tu mateixa? No pateixis. No. És veritat, tenies raó. Et sents millor? Sí, molt millor. I ara? Però què fas? Res. Sae, mira. La meva germana. Que bé, oi? Va, que arribarem tard. Sí. Que bonic que ha quedat, En què devien pensar els que ho han fet? Però si és... Això és... O sigui que no era un somni. Sembla que al final se n'han adonat. Shisa na ta me iki saksen nante